La novena edició del Festival Panoràmic presenta un cop més una programació ambiciosa amb artistes destacats de l'escena internacional i també amb propostes de proximitat. Entre els grans noms enguany destaquen Ito Steyr, una de les artistes més influents del videoart actual, que durà el festival Quicksand, una exposició de gran format. També Santan Ackerman, amb una obra que convida a repensar el descans a través d'una mostra que es trobarà al Cinema Edison, Bed Doesn't Ask Questions. A la programació també hi haurà una instal·lació immersiva sobre errors digitals de l'artista Frank Aleu, que es situarà a la Tèrmica, i una proposta d'art electrònic de Mònica Rikic, que es podrà veure a l'Adoberia. Altres propostes destacades són New Farmer, de Bruce Isley, que ironitza sobre l'agricultura industrial, el projecte íntim de Xia Huang sobre la comunicació no verbal o obro obres de la granollerina Margalí d'Escoda, que explora la memòria urbana de Granollers. La resta de la programació es pot consultar a la pàgina web del Festival Panoràmic.